Hola, jo sóc la Mar i estudio periodisme a la Universitat Pompeu Fabra. Juntament amb la meva companya Ainhoa hem creat Volant des de casa per explicar totes les iniciatives feministes que s'estan realitzant a Barcelona durant aquests dies. I us volem plantejar una pregunta i és com s'està adaptant la vostra associació en aquests moments de confinament i d'estat d'alarma per seguir treballant i impulsant el vostre projecte. Hola a totes, a tots, a totis. Soc la Laura Martínez, integrant i cofundadora de l'associació Mirai Feminisme d'Acció Social, una associació que gairebé porta uns 2 anys i mig. Una associació que treballa per promoure societats sense subordinació de gènere, evidenciar la presència de discriminació per posteriorment denunciar-la i erradicar-la i trencar els valors d'uniformitat del patriarcat. Doncs bé, l'Ainhoa i la Mar, dos estudiants de periodisme de la UPF, que han creat des d'Instagram Volant des de casa, per parlar sobre les diferents iniciatives feministes que s'estan realitzant a Barcelona durant el confinament, es van posar en contacte amb nosaltres des de la xarxa d'Instagram per privat, dient que són seguidores de totes les accions que estem portant a terme des de l'entitat i que ens proposaven si podíem oferir un vídeo d'uns minuts per poder parlar de com estem vivint des de l'entitat aquesta situació i si havíem portat a terme alguna activitat. Doncs bé, jo he de dir que tenint en compte l'impacte de les situacions de crisi que estem vivint degut al coronavirus, des de l'entitat hem intentat posar el focus en la cura de les persones que integrem la Junta de Mirai, però també les persones que col·laboren de manera més activa dintre de l'organització. Per què? Perquè pensem i sentim que com a entitat feminista hem de cuidar-nos i respectar-nos partint de la realitat en la que estem i analitzar-la també. Per què? Perquè aquest moment ens demana dues coses, no? Que sembla antagòniques. Ens demana aturar-nos, baixar el ritme, ens demana confinar-nos, ens demana no tenir contacte físic, de posar límits, mirar cap endins, i al mateix temps ens demana velocitat, reaccions ràpides, perquè hi ha vides que estan en perill. Les víctimes de violència masclista, les víctimes de LGTBI-fòbies. Llavors, ens demanen coordinar-nos, ens demanen eficiència, ens demana creativitat per poder donar resposta a aquests col·lectius tan vulnerables. Bé, estem en un moment que sembla que s'està demanant com coses que sembla pràcticament contradictòries. I que, a més, a la vegada, dintre de l'equip, de la Junta, de les col·laboradores que més ens acompanya habitualment, hi ha rols de persones diferents. Hi ha persones que tenen por per la incertesa que genera la situació, angoixa, molt associada també a situacions de traumes, no? Una situació de crisi desperta traumes personals i també traumes col·lectius. I també hi ha rols de persones dintre de l'equip, no? Que en situacions de crisi es senten còmodes perquè els agraden i tenen aptituds per funcionar en l'emergència i durant l'emergència. Bé, és un moment que es barregen diferents situacions emocionals on creiem que és important sostenir i respectar totes les persones de l'equip. Important donar espai a aquestes persones que estan especialment productives i creatives sense posar-li barreres i també les que necessiten el seu temps. Però sobretot, ser conscient d'una cosa important. Entendre que les persones que estem en l'equip de Mirai no sentim que estiguem soles, també. Bé, com a resultat d'intentar promoure des de l'associació aquestes dues posicions, aquestes dues mirades, d'una manera constructiva,
I també un factor important, no? Intentar doncs, comunicar les accions o les actituds d'una manera constructiva i transparent. I en aquest moment d'una manera més treballada, més cuidada, per no generar angoixa, més digerida, doncs han sortit durant aquest confinament les següents propostes d'aquí. No? Bueno, podeu tenir més informació si seguiu les nostres xarxes, a l'Instagram, al Twitter, al Facebook... Bé. Conscient del risc que suposa les víctimes de violència masclista estar aïllada durant les 24 hores amb el seu agressor i que el 90% no poden demanar ajuda per mitjà de cap recurs que ofereix l'administració, vam decidir, des que ens van confinar, promoure una petita campanya amb el hashtag No estàs sola, obre la porta a la teva veïna... o moltes companyes, no només de la Junta, sinó les col·laboradores que estan al nostre costat i de manera més activa, van fer com un petit vídeo, un petit vídeo casolà, on cridaven a la comunitat veïnal que si escoltaven situació de sospita de violència masclista, doncs que actuessin de manera solidària, d'una manera discreta, i que denunciessin els fets a través dels recursos que oferien les diferents administracions i institucions. Al final del vídeo es visibilitzava també el circuit d'on dirigir-se en el cas de les violències masclistes. Això per una banda, al principi del confinament. Després també ha funcionat durant les 24 hores, que ja funcionava abans, un WhatsApp que es diu WhatsApp de col·laboradores, on l'objectiu és compartir, sentir-se com acompanyades les unes de les altres emocionalment i reduir la sensació d'aïllament i d'escolta de les persones que integren aquest grup, sobretot sense judici. També, per altra banda, a les nostres xarxes socials, continuant per al circuit on ens hem de dirigir si patim una situació de violència masclista, també hem fet molta referència a aquests recursos a les diferents institucions autonòmiques locals i estatals, en el cas que siguis víctima de violència masclista. I també LGTBI-fòbica, també hem donat aquest recurs. Per altra banda, deixem a banda una mica amb això, per Sant Jordi vam organitzar una campanya titulada amb el hashtag Cultura Feminista, on l'objectiu, degut al confinament, que no es podia celebrar Sant Jordi com sempre s'ha commemorat als carrers, doncs l'objectiu era visibilitzar també les obres d'escriptores catalanes i sobretot majoritàriament del municipi d'aquí de les Franqueses. Hem de dir que estem molt agraïdes a que moltes de les autores que van participar ens van acompanyar editant elles mateixes el vídeo on es donava visibilitat amb ella i a les seves obres. I actualment, ara per ara, estem participant en relació a la Setmana contra l'LGTBI-fòbia en una xerrada online per la plataforma Jitse, titulada El pensament heterosexual, on hem fet xarxa amb altres associacions i col·lectius, Trenquem Armaris, associació d'aquí de Granollers, LGTBI, i Eclipsades Col·lectiva, una col·lectiva que hi ha a Canovelles, amb l'objectiu de visibilitzar que hi ha altres realitats en quant al gènere i al sexe que són normals i que no només ha de ser normal el que decideixi una majoria i que aquesta majoria la decideix seguint les normes, és a dir, seguint les normes del patriarcat. Bé, per últim, us convidem a aquesta xerrada que s'oferirà el 22 de maig a les 7 de la tarda amb inscripció prèvia a associació.mirall@gmail.com. D'acord? Moltes gràcies per escoltar-me, espereu que estigueu totes bé
i que les vostres familiars, els vostres amics també estiguin bé. I si no esteu passant per una situació agradable, doncs que ho intenteu sostenir tot el millor que sigui possible. Vale? Un petó i ens veiem. Adéu.